Hem de fer un gran pla d'inversions a nivell europeu. Un gran pla d'inversions a nivell europeu que el podem fer i que la Confederació Europea de Sindicats l'ha proposat i nosaltres jo crec que és una proposta que hem de fer nostra, que es pot fer, que a través del Banc Europeu d'Inversions invertim un 2% del PIB d'aquí al 2020 per rellençar l'economia. Per tant, canvi de política pressupostària, que vol dir prou austeritat i anem a fer inversió. Molt important. Ha de ser una inversió feta en economia ecològica. Perquè sembla que hagi desaparegut del mapa les batalles ambientals ara mateix a Europa. Ningú en parla, ja ningú parla del canvi climàtic, ja ningú parla de les agressions al territori, però això és el dia a dia, el canvi climàtic avança, el medi ambient segueix destruint-se, la biodiversitat retrocedeix i per tant... Punt número 2. Tenim un Banc Central Europeu que actua a favor dels poderosos i no de la gent. I ho dic així de clar, perquè és així. El Banc Central Europeu ara mateix està donant diners a l'1% a les entitats financeres i aquestes deixen diners als ajuntaments al 4% o al 5%, el qual és una gran estafa, perquè això ha generat un deute a les administracions que és del tot inassumible. El Banc Central dels Estats Units, que és la Reserva Federal, té com a objectiu la inflació, però també crear llocs de feina. És a dir, quan hi ha molt atur, té un mandat per actuar per crear llocs de feina. A Europa no. A Europa el Banc Central Europeu no té cap mandat per ocupar-se de l'atur. I això no pot ser. Necessitem un Banc Central Europeu que s'ocupi de l'atur com a forma prioritària. Com pot ser que tinguem un 26% d'atur, com tenim a l'estat espanyol, i que el Banc Central Europeu no tingui cap mandat per fer res sobre això? Que només s'hagi d'ocupar dels bancs, que només s'hagi d'ocupar de la inflació. Això ho hem de canviar. Necessitem un altre Banc Central totalment diferent. Per tant, canvi del Banc Central. La Unió Europea ha d'estar al costat de la gent que està patint. La gent està patint amb la crisi, molt. Està patint moltíssim, ho està passant malament, perquè la gent no té per menjar, perquè la gent està tirada al carrer, perquè la vergonya dels desnonaments que hi ha ara mateix a Catalunya és inaguantable, perquè les desigualtats creixen, i la Unió Europea ha sigut freda amb això. Ha sigut massa freda. I necessitem que la Unió Europea hi hagi un gran pla de xoc, de lluita contra la gent que s'està en aquests moments passant-ho mal. Atur. Necessitem lluitar contra l'atur. La Unió Europea no té un pla seriós de lluita contra l'atur juvenil, però també dels aturats de més de 50 anys, que també és un fenomen que és extremadament greu. Com pot ser que la Unió Europea no tingui un pla de xoc contra l'atur? Necessitem que actuï contra això. I això també és una bandera que nosaltres portarem, però en general una proposta política que acompanyi molt a la gent en aquests moments en els quals ho està passant malament. Jo crec que això serà una idea bàsica que nosaltres voldrem. És que quan els europeus ens mobilitzem som capaços de canviar les coses. Som capaços de canviar les coses. I que la gent que ens estem mobilitzant aquí a Europa no estem sols amb això. No estem sols. A Grècia s'està mobilitzant, a Itàlia s'està mobilitzant, a França s'està mobilitzant. Nosaltres en aquesta campanya portarem molta gent de fora també per ensenyar-li a la gent que podem crear, que hem de ser capaços de crear una gran aliança europea pel canvi, que això és possible. I el 40 aniversari de la Revolució dels Clavells demostra que quan ens mobilitzem i lluitem podem ser capaços de canviar i que la lluita comença. I això és el que intentarem explicar-li a la gent, que la lluita comença el dia 25 intentant aquesta nova majoria d'esquerres al Parlament Europeu, que és molt important.